La veritat és que no sé, no són cultures, però ara mateix aquestes anelles d'aquí de la cama estan fortes, estan apretades, eh? Jo no sé si el cos se li dona o què, però això és, no sé, però una mica ja que no toca. Però estan molt apretades, eh? It's okay? You okay? Yes? Yes? Ok. Vinga.